D'aquí un parell d'hores, aquesta sala s'omplirà. Avui els consellers generals han de debatre i votar el pressupost del 2010. Si el posicionament previ dels grups parlamentaris no varia, els comptes no seran aprovats. Per donar llum verda, cal que els vots a favor siguin més que els vots negatius. Aquest fet s'aconseguiria automàticament amb una majoria absoluta, fixada amb 15 consellers. De moment, el grup parlamentari socialdemòcrata ha anunciat que els seus 14 consellers generals votaran sí. El reformista ha assegurat que els seus 11 consellers generals no donaran suport als comptes, a l'igual que els 3 de PC. Això significa 14 a 14. Empat, els vots a favor no són majoria i, per tant, el pressupost no seria aprovat. Una opció perquè el pressupost tingués endavant és que un conseller dels dos grups de l'oposició s'abstingués a la sessió d'avui o no assistís. El text que serà debatut avui a Casa de la Vall no és el que va aprovar l'executiu. El pressupost que avui serà votat és el text que va sortir de la Comissió de Finances amb els canvis introduïts per als diferents grups parlamentaris via esmena parcial. La Comissió de Finances va tancar el text el passat 9 de febrer. Els reformistes van introduir canvis mitjançant 11 esmenes. Els socialdemòcrates ho van fer amb 3 esmenes parcials. Andorra pel canvi no n'havia presentat cap. APC i CR van presentar dues esmenes a la totalitat que van ser rebutjades.